menciono. Tot el que són secrets, tabús, coses que no se'n poden parlar o coses que es tendeix a no parlar i que per tant es converteixen en una mica tema tabú. Tot això interfereix moltíssim en les relacions. De fet, vull mencionar el suïcidi, no sé per què, però l'he de mencionar també, suïcidi com a causa de... És a dir, que s'hagi viscut un suïcidi en l'entorn pot de cop i volta estar interferint en les relacions. I totes aquelles situacions doloroses de les quals no es parla, el fet de no parlar-la les converteix en secret i el fet de que siguin secret genera lleialtats al secret. I què passa quan hi ha un secret? Què fem quan sabem que hi ha un secret? D'un secret no se'n parla. Per tant, el que fem és callar. Callar, clar. Però hi ha un moment que quan s'ha perdut quin és el secret, però s'ha après a callar, es calla. Es calla per tot. Aquest és el punt, que calles per tot. Llavors no expresses el que sents, no expresses el que necessites, es menteix. Perquè clar, si hi ha temes tabú, llavors es menteix. I com s'està en una relació on la mentida és el pa de cada dia? Un infern. Sospitant, es converteix en una situació bastant desagradable. I potser l'altra persona ha après a mentir, no perquè sigui un mentider de mena, sinó perquè ha crescut en un sistema on l'ocultació era el pa de cada dia. Llavors hi hauria d'anar a buscar l'origen, resoldre l'ocultació inicial, que com a ocultació possiblement ja estaria amb els desordres aquests que dèiem de la vida, perquè la vida pot sostenir-ho tot, també el més terrible ho pot sostenir, es pot verbalitzar, llavors quan es verbalitza deixa de ser un secret, s'allibera i comencem a tenir aquest riu, no?, que torna una mica al seu curs natural, no?, on les coses es poden expressar amb naturalitat, on podem comentar-les, podem estar en desacord, però podem parlar-ho. Sí, per tant, aquí tenim els temes tabús també com una de les... Anava a dir llosa, més que pedra, no? Una llosa en les relacions.